Paiporta està en festes i una cita ineludible dins del calendari d'actes és, sens dubte, l'exhibició de tir i arrossegament al llit del barranc. Cavalleries de tota la comunitat participen d'esta exhibició per tal de donar suport a una de les nostres tradicions més arrelades i que va néixer per casualitat, quan un venedor va voler mostrar a un comprador la valia i la força del seu cavall. D'això fa ja un fum d'anys. Per a temps d'ara, el tir i arrossegament és un dels nostres esports més valencians. Cherokee és el cavall que obri esta vesprada a l'exhibició de tir i arrossegament. Què és el que s'ha de fer primer? Com es prepara? Primer aparellar-lo, ficar-li la cabeça, el collaró, el silló i estirant. I després n'hi ha que calfar un poquet també. Rodar-lo un poquet perquè els tendons no li facin mal a l'animal, encarar-lo a pista en el carro i a veure el que diu ell. Les saques tenen un temps de 5 minuts per a passar la pista. En 3 parades obligatòries. Si no pleguen a la pista en 5 minuts, el temps consumit se marca. En cada bandera tenen una parada obligatòria. Si no paren, se descalifica. S'ha d'entrenar molt, s'ha de... Muchísimo, muchas horas de entrene para que los animales puedan estar como un deportista para poder participar. Però després val la pena, no? Després... Sí, sería una recompensa, por lo menos satisfacción. I què li pareix l'esforç que fan els cavalls, els carreters? Hombre, yo creo que es natural en el caballo, no hay que dejarlo que se duerman, que hay que darle fuerza para que esto continúe, la tradición esta de mucho tiempo. I com ha anat la jornada d'avui? Pues la jornada avui és regular, perquè pesa molt la pista i la que no ha estat encara a plomar, però de tot més molt bé. Veig que vas sense sabates ni res. És que per ahir dalt és que anar descalç, perquè si no és ahir dalt en base a zapatilles no pots caminar. Porta molt de treball aquesta organització, no? Molt de treball, això és una obligació molt gran i és molt compromesa perquè és un tiro molt desfederat, és de liguilla i és una cosa molt sèria. Ja ho hem vist, un any més es deixa bocabadats l'exhibició de tir i arrossegament de Paiporta, on els cavalls mostren de valent la seva valia i la seva força.